mérite la fête. Considère vostra amore, facendo vostra resurrezione. Cada vez los jóvenes y que Cáritas están dando de alcanzar las salidas de esta situación.
Senyor, quedeu-vos amb nosaltres, repetim. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Jesús, triomfador del pecat i de la mort, quedeu-vos entre nosaltres, vols que viviu eternament. Preguem. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Jesús, veniu a nosaltres i mostreu al nostre cor la benignitat de Déu. Preguem. Senyor, quedeu-vos amb nosaltres. Comenceu.
Festa preciosa del Corpus. Ja teníem ganes, després de la pandèmia, de tenir una festa com aquesta. I aquest any ens ha donat el regal de fer una mica més de volta, d'anar per més carrers. Vull felicitar, quiero agradecer a todos los que han organizado esta preciosa fiesta, la celebración y la procesión. Muchísimas gracias a los que habéis colaborado. Gracias, sin vosotros no podría ser. Ya sabéis que si sale bien, qué bien lo han hecho los curas y los organizadores. Si sale mal, qué mal ha hecho el obispo. Bueno.